Conselleria de Sanitat ha registrat aquesta setmana diversos casos positius per coronavirus en la Comunitat Valenciana. Tots tenen simptomatologia lleu i alguns han sigut detectats gràcies al protocol de salut pública, a partir de la detecció dels primers casos. La consellera Ana Barceló ha comparegut al llarg de la setmana per anar actualitzant tota la informació i fer arribar un missatge de tranquil·litat a la ciutadania, ja que les vies de detecció i protecció estan funcionant. La consellera ha destacat també que el sistema sanitari valencià està totalment preparat per a fer front al coronavirus i està intensificant els esforços per a la detecció precoç dels casos per garantir així la salut de tota la població. Quiero trasladarles además a la ciudadanía la importancia de seguir las vías de comunicación oficiales. Estamos comprometidos con la transparencia, de darles la información cuando dispongamos de ella. Aquesta setmana s'ha presentat el Pla d'Atenció a Persones amb Esclerosi Lateral Amiotròfica o ELA, un document dirigit a professionals sanitaris, pacients i familiars, amb el qual es pretén facilitar la cura diària de les persones amb aquesta malaltia, que genera feblesa i paràlisi progressiva. En la Comunitat Valenciana s'estimen entre 75 i 125 nous casos a l'any. Per això, aquest pla contempla una sèrie de pautes per als professionals, pacients d'ELA i cuidadors sobre necessitats respiratòries, de nutrició, rehabilitació o atenció domiciliària. L'alumnat del Batxillerat Artístic de l'IES Josep de Ribera ha realitzat una pintura mural en l'àrea de pediatria de consultes externes de l'Hospital Lluís Alcanyís. Amb aquesta activitat, el Departament de Salut busca humanitzar els espais sanitaris dels més xicotets i fer més agradable la seva estada a l'hospital. El Departament de Salut de l'Hospital General d'Elx ha acollit una conferència en commemoració del Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta en la Ciència i del Dia de la Dona. Aquesta conferència, titulada Les mentides científiques sobre les dones, ha posat en relleu la invisibilitat de les dones com investigades i investigadores al llarg de la història,